¿Te toca ir al dentista y tienes demasiados gastos? Empieza el curso con una boca sana. Apúntate a Vitaldent. Ahora con un 15% de descuento en tu tratamiento. Además, podrás financiarlo a tres años sin intereses, porque tu boca es todo. Más información en Vitaldent.com, el mejor servicio dental del año. El talent local ho ha tornat a fer. Teatre Andreu ha tornat a exaurir totes les entrades per les representacions de la seva darrera obra de teatre, Mansión Lumbrera. Esta tarde serán testigos de su prodigioso poder. Verán cosas indescriptibles. Incluso puede que lleguen a sentir algo de angustia de temor. Bé, millor dit, les seves obres de teatre, una trama dividida en sis escenes de microteatre on el públic ha anat passant i veient com s'anava desenvolupant la representació. Va flipar. Tan sols l'inici i el final han estat comuns per tots els espectadors. Després, en diferents grups i pels diferents espais del Teatre Núria Espert, com la sala Federico García Lorca, els mateixos vestidors, la part exterior, i com no, la caixa escènica del teatre s'han anat interpretant escenes de trames que fins i tot s'observés com s'observés i s'assistís a l'escena que s'assistís, l'espectador entenia perfectament la trama de l'obra, amb lògicament resultat inesperat final. Sí, una persona Pacífica, paz de amor, todo, ¿vale? Mira, ¿sabes qué? No sí. Una trama escrita i dirigida per Simón Bellido i Manu Paredes, on els acompanyaven més d'una vintena d'actors i actrius de la companyia del teatre local. No tot el que sembla al principi, i per qui pot estar dut a terme, pot resultar tan obvi al final. Com diem, una obra de teatre amena, divertida i amb sorpresa final, i que fa que els duran aproximadament 90 minuts tu passis d'allò més bé. La llàstima, que no hi ha més representacions a la vista.